En l'actualitat de Lleida Esportiu perquè el filial ja ha començat la pretemporada i ho ha fet en un any en què hi haurà canvis significatius en la plantilla. Jugadors referents com Puig, Trota o Noel ja no hi seran i, per tant, s'haurà de tornar a consolidar un bloc que lluiti amb garanties a la primera catalana. Fins a 26 futbolistes van participar en el primer entrenament de pretemporada del Lleida B. En una sessió on hi havia jugadors del filial i el juvenil. Gerard Albadalejo, que entrenarà una temporada més a l'equip, afronta el repte de confeccionar una plantilla pràcticament nova, sense perdre els signes d'identitat d'un filial que ha aconseguit grans resultats els últims 2 anys a la primera catalana. Penso que iniciem una nova etapa dins del Lleida B, després de 2 anys espectaculars a la categoria on no vam parar de batre els rècords propis. Doncs ara tornem a començar, no de zero perquè la base és bona i els jugadors que pugen del juvenil són jugadors amb molt de nivell, però a nivell d'equip sí que podríem dir que comencem des de baix, de tornar a crear un equip. El Lleida B ha perdut enguany jugadors importants. Un d'ells, el més representatiu, és Noel, membre ja de ple dret del primer equip i tot un exemple de la bona feina que es fa al filial. Sí, penso que és un èxit del treball de la base i penso del Lleida B, dels minuts que el Noel ha estat amb el Lleida B i el treball s'ha vist recompensat. Per tant, el que hem estat fent amb el Lleida B aquests 2 anys crec que ha tingut èxit. La prova és el Noel, però també el Doncel, casos de futbolistes que han donat un rendiment molt alt i ara han millorat. Tots els que han marxat d'aquí ha sigut per a millorar, no a nivell de poder de club, però sí a nivell de la seva estructura personal, jugadors que han sigut importantíssims com el Puig, el Trota, l'Oriol Esteve, que han donat un rendiment brutal a la primera catalana i per això han sigut cridats per altres equips. El filial afrontarà demà el primer compromís de la pretemporada. Serà contra l'EFAC Almacelles en els quarts de final de la Copa Lleida.